Barberà del Vallès, província de Barcelona, comarca Vallès Occidental, població 33.334 habitants. Destacat: ciutat mil·lenària, dinàmica i activa, s'ha convertit en les últimes dècades en un referent industrial al Vallès Occidental, però amb una clara separació amb la zona urbana i l'entorn natural. Nascuda a redós al castell de Barberà a l'edat mitjana, va ser un focus de resistència del bàndol republicà durant la Guerra Civil i un espai de creixement urbanístic en la dècada dels 60 i 70, d'on provenen alguns dels barris que conformen l'actual ciutat. Imprescindibles: veure les pintures romàniques al fresc de l'església de Santa Maria, una de les més importants de Catalunya. Visitar la Torre d'en Gorgs, l'edifici més antic de Barberà, documentat l'any 985. Passejar pel bosc de Can Gorgs, el pulmó verd més gran de la ciutat. Festa Major als voltants de finals de juny, principis de juliol.